Superbé. Genial. Espectacular la neu. Increïble. L'última nevada. Pues una neu primavera però normal, porto uns esquís ben encerats i ja està. Molt bé, primera baixada però super bones sensacions, increïble. Molt bé, bona manera d'acabar la temporada. Magnífica, molt divertida. Igual, molt xula i esperem que la pròxima igual o millor. Sí, l'any que ve repetim. Ha estado al principio muy bien, luego un bajón impresionante, pero este último mes ha sido espectacular. Molt ben aprofitada, no? Super amortitzada. I llarga, no? Ha sigut llarga, molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, a totes les esquiadores i esquiadors que heu convertit aquests mesos en una temporada inoblidable. Han estat 5 mesos ininterromputs d'esquí i snowboard a Masella, a més amb el 100% del desnivell esquiable obert des del primer dia fins l'últim, avui, 24 d'abril. A més, volem també donar les gràcies a totes les persones que fan que Masella funcioni un dia rere l'altre. A totes les treballadores i treballadors de Masella, moltes i moltes gràcies. Ens queda poc més a dir. Només que l'espera es farà llarga, però que a partir de demà ja queda un dia menys perquè comenci la temporada 22-23. Nosaltres tornarem a obrir el primer dia de novembre que les condicions de la neu ens ho permetin. Us deixem amb unes quantes imatges d'aquesta temporada que acaba de la millor manera possible, amb una nevada de 10 centímetres a dia 23 d'abril. Bon estiu i esperem retrobar-vos aviat.